centrat en el que volem dir que s'ha de fer sempre, que és ser constructius. I per tant, des de l'ABS mateixa, des de Can Vies i amb altres col·lectius i entitats del barri, s'ha iniciat un procés per assegurar Can Vies. I dir-vos que aquesta forma d'assegurar-lo ve amb un projecte que estem presentant, que de fet tenim uns plànols aquí al davant, que també els tindreu estan a les xarxes i també els tindreu al dossier de premsa, sense cap mena de problema, que és una opció diferent a l'únic argument que tenen en contra de Can Vies, en aquest moment l'únic argument que tenen i que posen a sobre la taula en contra de Can Vies, l'únic teòricament coherent, és que està al mig d'un plàning que hauria de ser una de les entrades al calaix. El que estem plantejant no és només una desafectació del pla, sinó que s'està plantejant de donar una alternativa a la rampa aquesta. No? No hauria de ser necessari perquè és molt més prioritari el manteniment del centre autogestionat Can Vies que un accés, però sí que entenem que plantejar un accés alternatiu, no? Pues sí que desmunta qualsevol tipus d'argumentari que digui que Can Vies s'ha d'anar al terra. Som part del barri, som part del barri combatiu i Can Vies és una part de nosaltres mateixos i nosaltres també som Can Vies. Recordem que la part afectada del pla urbanístic de Can Vies està afectada una tercera part per una rampa d'accés en aquest calaix de la Vergonya, no? Una rampa d'accés que podem trobar 40 metres més amunt, però la resta de l'edifici, dues terceres parts del que ara mateix ocupa Can Vies, està ocupat per un edifici de planta baixa més tres pisos, no? Que contrasta amb les edificacions actuals que hi ha a carrers Jocs Florals, no? que són d'una planta baixa més una planta, i per tant és un pla urbanístic que només afecta Can Vies, sinó que tots aquells que defensen que s'ha de tirar Can Vies pues, també estan defensant que s'expulsi els veïns colindants. Can Vies no és el problema d'avui. Nosaltres entenem que el tema del calaix és el greu tema en el qual el barri en el seu moment teníem un consens total, que era el soterrament de les vies i que el projecte de la coberta i del calaix va ser una imposició que no va ser consensuada pel barri, algunes entitats el van acceptar, altres que no, i aquesta és la història. Sí que va produir com un boom mediàtic, un boom també de solidaritat, no? Que de fet aquí va permetre que el barri pogués recuperar Can Vies com a espai de referència, tant per fer activitats com per ser un punt neuràlgic de dissidència política, no? Però clar, l'espai que recuperàvem era un espai que havia passat pues, per les mans destructores del capital, ens trobàvem que havíem perdut un edifici i que l'altre que havíem recuperat, no? Pues, que està en un procés de semi-enderroc. No? El novembre del 2015 doncs, tornàvem a obrir per fer activitats ja setmanals, per començar a fer tallers. Vam habilitar el primer dels espais, un espai polivalent, no? On alternant tant tallers d'arts marcials, taller de ioga, taller de guitarra, com també pues, espai de trobada, no? On poder tornar a recollir el diari popular del barri, la burxa, com poder trobar-se i fer birres i petar la xerrada amb la diferent gent que es passava per aquí, que tenia un espai de trobada. Així vam plantejar, pues, abans de començar a reconstruir, no? Unes jornades que vam fer a nivell de barri per decidir els usos, no? Quins usos n'hi havia, necessitats i quins projectes també es volien començar a participar en aquest nou Can Vies. El barri, organitzat i a través d'aquests espais de trobada, no? Ha de saber generar, no? Aquests espais de contrapoder que construeixin alternatives al capitalisme. I en aquesta línia és quan s'ha seguit treballant de forma intensa pues, per diferents bandes la dinamització i la participació en l'Assemblea de Barri de Sants. Sí que va ser una feina dura perquè ens vam trobar amb l'ofensiva que va dur a terme l'Ajuntament de Xavier Trias, no? Amb el regidor Jordi Martí, que un cop perduda la batalla als carrers, no? Que vist la solidaritat que va demostrar el barri que tenia vers Can Vies, no? Que va engegar tota la seva ofensiva per intentar precintar l'espai, intentar aturar tot aquest procés, però les ganes del barri de tornar a obrir aquest espai van ser molt més grans i van superar qualsevol tipus de trava administrativa que ens volguessin posar. Dir-vos que quan es va deixar llotjar Can Vies, tot el barri es va mobilitzar
perquè i tot el barri, no només la BS, però tot el barri i moltes veïnes també es van mobilitzar perquè creiem que aquest lloc és absolutament necessari. És un punt no només simbòlic, no només històricament molt preuat per moltes raons. Inclús la raó urbanística també s'inclou perquè és part del vell teixit urbanístic del barri, que des d'aquesta transició ens han anat esporgant i ens han anat matxacant. Ens han deixat sense gairebé tot allò que eren els nostres barris en el seu moment, i Can Vies, de fet, com a edifici, també és part d'aquest teixit històric, que seria, només per aquesta raó, ja seria necessari conservar. Però també ha estat el germen de moltes lluites socials, també ha estat el germen d'una nova forma de fer vida social, de fer vida al barri, de fer formació, de fer política, de fer aquest tipus de política que hauria de ser l'única que existeix, que és la política dels iguals pels iguals.